platja i hi ha molts vaixells, barques de pescar, em sembla. Res més. Hi ha turistes alemanys. I res. Ara soc a Sebec i vaig a buscar unes marques de mar. Suposo que són per els vaixells o per les barques. No sé, em sembla que és una mena de talaia, una merda d'aquestes. Però mira, ja veu. Sí, arribaré. Estic cansat. Doncs això és el que he vingut a veure, que és la marca de mar. Pel camí m'han picat alguns insectes, no sé. Però bé, això és el que hi ha. Quina tonteria de marca de mar. Se suposa que perquè, no sé, perquè els vaixells no es perdin o què. Una tonteria.